Jo diria que almenys té dues accepcions la paraula compromís per a la nostra fundació. Una té a veure amb la identificació de les persones amb la Fundació Pere Tarrés, amb la seva missió, amb els seus valors, amb els seus principis, amb els objectius, amb l'estratègia, però a més és fer real tot això en el dia a dia, ajudar-nos entre els companys, sentir els colors en argot futbolístic i poder-los explicar a la gent que apreciem, no? Comprometre'ns en definitiva amb aquesta institució i amb el que suposa. Però després té una segona visió, excepció, que és sentir-nos còmplices amb les causes socials, amb el que preocupa la gent, amb el que preocupa les persones, amb les necessitats socials, amb els reptes. En definitiva, acabar lluitant doncs, per la solidaritat, per la justícia social, per fer un món millor.